Gracias, señor presidente. Bueno, mire, señor Izquierdo, no es tracta de demanar més, es tracta de demanar un tracte just. Lo que estem demanant és que els valencians i valencianes tinguem el mateix tracte, no millor, sinó el mateix tracte que la resta de ciutadans de l'estat espanyol. Vostè ha fet referència a les inversions del Ministeri de Foment, però jo no sé si vostè ha escoltat quan jo li he dit que el pla de xoc d'inversions per part del Ministeri de Foment deveria xifrar-se almenys en 1.200 milions anuals del 2017 al 2020, tenint en compte que han estat infrafinançats de manera històrica. Però és que no sé si vostè li troba alguna explicació a que, per exemple, en el transport metropolità de Madrid es destinen 126 milions, al de Barcelona 108 i al de València ni un euro. O que es destinen 329 milions d'euros per a finançar les rodalies de Madrid, 121 per a Màlaga, 148 per a Barcelona, 51 per a Sevilla i 1 per a València. O que el Teatre Real de Madrid s'emporta 9,4 milions, el Liceu de Barcelona 7 milions, el Palau de les Arts només 600.000 euros. O la misèria que ens ha tocat a l'IBAM, 200.000 euros, front als 42 milions de Reina Sofia o els 2 milions del Museu Nacional d'Art de Catalunya. Si vostè troba que això és comparable, la veritat és que jo entenc que vostè té raó, que tots tenim que demanar més i que tots volem que ens arribi més. Però és que jo crec que és l'espírit que estem duent endavant en aquesta Diputació. Mira, l'altre dia vaig estar jo en un poble nostre, i li vam preguntar a l'alcalde, la premsa, si m'havia fet alguna petició especial. I l'alcalde va contestar, ja estaria que jo, ara que s'estan fent bé les coses en la Diputació i que sé que m'arriba el que em toca, li demanara un tracte especial a la vicepresidenta. Jo crec que no es tracta de demanar un tracte especial, es tracta de demanar el que ens toca per pes poblacional. Ens correspon un 6,9, és el que ens donen quan per pes poblacional ens tocaria, som un 11% de la població. Vull dir, és que no entenem com és possible que vostès, que són representants dels ciutadans de València, són representants dels valencians i de les valencianes, que estan així en representació dels seus municipis, vostès consideren de veritat que el tracte que ens està donant des dels pressupostos de l'Estat és igual que la resta de ciutadans de l'Estat espanyol? Jo entenc que és absolutament discriminatòria i si ho entenem, però és que són xifres. No es tracta simplement de dir, bueno, és que hem de demanar més perquè es toca demanar més. No, és que vostès no han d'oblidar que, a més, els seus companys de les Corts Valencianes estaven a favor de que demanàrem tots a una, tots els representants dels valencians i de les valencianes, demanàrem un tracte just, que demanàrem allò que ens correspon per el pes poblacional. No volem ser ciutadans de segona, volem que el tracte siga de ciutadans, no de primera, de la mateixa manera que se tracta la resta dels ciutadans de l'Estat espanyol. Això és el que estem demanant. I jo crec que vostès no poden oblidar, quan creuen la frontera del País Valencià, que són representants dels valencians i les valencianes. Ni vostès, així, en aquesta cambra, ni els seus companys i companyes a Madrid. Ni en el Congrés ni en el Senat. Perquè si no, no sé quina cara se les va quedar a vostès davant dels valencians i de les valencianes que han confiat en vostès i han decidit votar-los. Si no estan reclamant vostès un tracte just per a cada un dels valencians i valencianes en els seus pobles, en les seues ciutats, en el seu país, com van a demanar després que confien en vostès? Si vostès consideren de veritat que el tracte que s'està rebent des de Madrid és just i igualitari. Jo considero que vostès saben perfectament que no és així. Una altra cosa és que Montoro li ha tirat les orelles a la seva jefa, Isabel Bonich, i vostès pues, agachen el morro ara. Vostès veuran. Nosaltres, des de luego, que estem així, no tenim que demanar permís a ningú per a reclamar el que als valencians i les valencianes es correspon, per el pes poblacional i perquè històricament se'ns ha maltractat. I així estarem per a demanar el que ens correspon com a representants de tots els valencians i valencianes.